Benvingudes i benvinguts als Premis Sambori 2020 de la comarca de la Ribera. Malgrat les circumstàncies que estem travessant, no hem volgut deixar d'estar presents en una celebració tan bonica com aquesta. Si no podem sentir el caliu de la proximitat personal, sí que volem compartir la il·lusió dels premis que omplen de fantasia el món creador del nostre alumnat. Enguany han participat 8.017 alumnes i 538 mestres, professores i professors. El Premi Sambori segueix viu i guanyarà camí en temps difícils com els que estem vivint. Moltes gràcies a totes i tots. A la nostra comarca, com ja hem dit abans, els tallers de narrativa han comptat amb una gran participació de les comunitats educatives, professorat i alumnat. Si fem el balanç per grups, han participat 23 aules de 0 a 5 anys, 236 aules de primària i 140 aules de secundària, batxillerat, cicles formatius i formació de persones adultes. És a dir, pràcticament representants de tots els pobles de la Ribera. Per a portar a cap tota aquesta tasca, ha fet falta organitzar un grup de persones que han fet de jurats dels premis i un equip coordinador del Sambori comarcal. No ha estat gens fàcil. La qualitat de molts dels treballs presentats ha posat a prova els jurats en la difícil deliberació dels guardonats. El lliurament dels Premis Comarcals del Sambori de la Ribera estava previst realitzar-se al Gran Teatre d'Alzira, però les circumstàncies van impedir aquesta celebració. Seran les paraules dels representants de la coordinadora i l'Ajuntament d'Alzira qui ens donen la benvinguda a l'acte. En primer lloc, Joan Cortés, president de la Coordinadora d'Ensenyament en Valencià de la Ribera. En nom de la Coordinadora de Centres en Valencià de la Ribera, Escola Valenciana, volem agrair la gran participació de les comunitats educatives en el Premi Sambori comarcal. Enguany, com els anys anteriors, sense l'entusiasme i sense la implicació del professorat i l'alumnat, hauria estat impossible l'èxit que té en totes les edicions este Premi Sambori. Així mateix volem felicitar als alumnes i a les alumnes premiats i premiades en els guardons de l'edició 2020 del Sambori comarcal de la Ribera, que excepcionalment enguany, a causa de la pandèmia global, no hem pogut celebrar l'acte multitudinari i festiu en el qual feien lliurament dels premis. Aprofite la paraula per animar la participació del Premi Sambori comarcal de l'edició 2021. Gràcies a tots i a totes. Alfred Aranda, regidor de Cultura de l'Ajuntament d'Alzira. Des de la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament d'Alzira volem felicitar, com no, a tots els mestres i les mestres que heu participat de forma tan activa al llarg del concurs de Sambori. Com no, als membres del jurat, que segur que ho han tingut difícil, perquè afortunadament cada vegada som més els xiquets i les xiquetes que escriviu més i millor. Com no, moltíssimes gràcies a l'Escola Valenciana per la seva aposta constant, per la seva defensa per la nostra llengua i segur que entre tots i totes ho aconseguirem. Espero que l'any 2021 pugueu vindre a Alzira, si podeu fer la trobada serà magnífic i com no, oferim l'escenari del Gran Teatre que complix 100 anys i el tenim ja preparat per a que tots els xiquets i xiquetes del País Valencià puguen vindre a visitar la nostra ciutat. Endavant i sí a la nostra llengua. Diego Gómez, alcalde d'Alzira. Soc Diego Gómez, alcalde d'Alzira. Ens trobem a l'Ajuntament de la ciutat, de la capital de la Ribera. Saludar a tots els xiquets i xiquetes i a tots els mestres i a tota la gent que ha participat en el Sambori. La veritat és que ha sigut una llàstima no poder tindre-vos a vosaltres, a tots vosaltres en la nostra ciutat per a celebrar la trobada o per a celebrar el Sambori, però bueno, les circumstàncies són les que són, però hem de continuar treballant per a la nostra llengua, per a la nostra cultura, per a la nostra escola en valencià i sobretot a tots vosaltres, els xiquets i xiquetes, animar-vos a que continueu escrivint les vostres històries. Per als majors sou un exemple, sou tots i totes uns herois i unes heroïnes. Moltíssimes gràcies, molta salut i endavant el Sambori. Amigues i amics, ha arribat el moment de conèixer qui són
les guardonades i els guardonats en la convocatòria de la fase comarcal del 22è Premi Sant Bori de la Ribera 2020. Però abans de passar endavant, dir que tots els guardonats i guardonades o són ex aequo. No hi ha primer, segon i tercer premi. Tots són primers premis. Fantasmes, Bruixes, gegants, monstres, princeses... En la categoria de batxillerat, el jurat atorga els premis a La Replega, de Maria González Canet, d'Elies Ordefeliu d'Alginet. També al treball Per al meu net, d'Andreu Vicent Muñoz, d'Elies Càrcer de Càrcer. I Especial, de Ayat Ez Zaidi, d'Elies Eduardo Primo de Carlet. En formació de persones adultes, el premi és per a La Ressaca, de Fernando Andrés Piles, del Centre de Formació de Persones Adultes de Cullera. Per al segon cicle de secundària, el jurat atorga els premis a Era una vegada, la història que no conten, de Mercè Madramany Pasqual, d'Elies Els Èbols de l'Alcúdia. També per a El Daurat i els Diamants, de Carlos Gumbau Soria, d'Elies Joan Fuster de Sollana, i Balança a zero, de Zora Ibáñez I, d'Elies Aravista Rivera de Carcaixent. Per al primer cicle de secundària, el jurat atorga els premis a les següents obres. Un nou cosí, de Pau Biel Vázquez, del Col·legi Fàtima de Sueca. L'arbre dels contes, de Mar Felici Macià, del Col·legi Concertat Maria Auxiliadora d'Algemesí. I Misteri, de Paula López Ojeda, d'Elies Torís de Torís. En l'apartat de necessitats educatives especials s'atorga el premi a El monstruós món de Rose Batlle, de Nerea Salom Camarena, del Centre Miquel Burguera de Sueca. A la comarca de la Ribera han sorgit molts projectes engrescadors que han sigut un exemple dins del moviment de renovació pedagògica. Entre aquests projectes volem destacar-ne un que s'ha propagat per tot el País Valencià, cantant i ballant les cançons en valencià. Estem parlant del grup Trobada, una criatura parida per l'entusiasme del mestre de música del Col·legi Severí Torres de Castelló de la Ribera, Josep Francés. Durant més de 25 anys, centenars de xiquetes i xiquets del centre han format part del grup i gravat 4 CDs. La feina de Josep Francés és un exemple per a la comarca de la Ribera i per a tot el País Valencià. Sovint han actuat en directe en els lliuraments dels Premis Sant Bori a nivell comarcal i de país, i avui volem que estiguen també amb nosaltres. Així teniu el grup Trobada. Saben, ja fa temps que no ens veiem. Tenim coses que contar-los. El que ha passat és important. Hem de començar de zero. Saben que com una onada geganta Arrasando tienes a nubes en front de la mar. però saben, ara toca
El jurat del tercer cicle de primària ha considerat guanyadores les següents narracions. Un poble despoblat, d'Aitana Martínez Alonso, del CRA, Escoles del Xúquer de Gavarda. Les aventures de Yesiberri Fin, de Jonathan González Llagaria, del Col·legi Públic Sánchez Guarner de la Pobla Llarga. I La família Tocatoc, d'Andrea de Vissa Balint Cupsa, del Col·legi Públic Sant Francesc de Borja de Llombai. En necessitats educatives especials s'ha atorgat el premi a L'Estrella dels Desitjos, de Cristian Artés Aranda, del Col·legi Públic Bosc Marín de Carlet. Al segon cicle de primària, les obres guanyadores són El pingüí acalorat, de Laia Mascarell Garrigues, del Col·legi Públic Ausiàs Marc d'Albalà de la Ribera. Arnauet el Petitet, d'Àlex Sánchez Martorell, del Col·legi Públic Juan Vicente Mora de Carlet. Una gran lluita amb paraules, d'Àlex García de Bessa, del CRA Escoles del Xúquer de Gavarda. En necessitats educatives especials s'han atorgat 2 premis. El gos, el gat, el castell, el lladre i el diamant, de Daniel Pérez Espert, del Col·legi Públic Blasco Ibáñez d'Alginet, i El xiquet que sap fer-ho tot, de Carles Úbeda Saúco, del Col·legi Públic Severí Torres de Castelló. En el primer cicle de primària, els guardons són per a Els superpoders dels valors, de Marta Durán García, del Col·legi Santo Domingo de Castelló. El porquet veloç, de Maria González González, del Col·legi Públic Joaquim Muñoz de Torís. I Les dinorrisses, de Guillem Hurtado Escrivà, del Col·legi Públic l'Alborxí d'Alzira. En necessitats educatives especials, el premi és per a La injustícia, de Pedro Gómez Cortés, del Col·legi Públic Verge del Pilar d'Algemesí. En quant al cicle de primària col·lectiu, s'acorda atorgar el premi a Quin és el color de la carn? Fet per la mestra Carme Maria Pous Torres, del Col·legi Públic Verge del Pilar d'Algemesí. En educació infantil de 5 anys, els premis en modalitat d'aula són per a El lleó antiplàstic, coordinat per la mestra Charo Esparza Francés, del Col·legi Públic Severí Torres de Castelló. Foc a la sabana, coordinat per la mestra Maria Jesús Ibáñez Argente, del Col·legi Públic Severí Torres de Castelló. En la modalitat infantil de 4 anys, modalitat aula, el premi és per a SOS a la platja, coordinat per la mestra Maria José García Martínez, del Col·legi Públic Severí Torres de Castelló. En la modalitat d'aula de 3 anys, el premi és per a La tortuga Lula, coordinat per la mestra Eva Maria Peñalba Espanya, del Col·legi Públic Vicent Blasco Ibáñez d'Alzira. En la modalitat d'aula de 0 a 3 anys, s'acorda atorgar el premi a Aquella taca negra, coordinat pel mestre Bernardo Herrán, de l'Escoleta Infantil Municipal Ninos de Carlet. El premi en part granell a la millor proposta didàctica és per a Viatge al Pol Nord, coordinat per la mestra Maria Encarnación Escandell Grau, del Col·legi Públic Bosc Marín de Carlet. Amb les vostres històries, la cançó de Dani Miquel i la col·laboració del grup Trobada del Col·legi Públic Severí Torres de Castelló, unides a la fantasia dels vostres textos, ens acomiadem de tota la comarca. I ara, a esperar el Premi de País. Però abans d'acomiadar l'acte, cal esmentar de manera especial l'esforç organitzatiu, la feina ben feta, la dedicació constant i l'estima pel Sambori que ha tingut la persona encarregada de coordinar i organitzar tot aquest acte. Estic parlant de Pere Calpe, responsable del Sambori Comarcal de la Ribera. La pròxima edició dels 23 Premis Sambori esperem fer-la en el nostre format habitual i presencial i poder abraçar-nos totes i tots perquè haurem pogut superar aquesta pandèmia que ens ha fet reinventar-nos. Salut, força i endavant!
la mestra ens va dir. Voleu participar als Premis de Sant Bori? Què hem de fer?